desitjable sí, possible també. Imprescindible, jo diria. Perquè les coses fan que... penso que l'actitud que té l'estat espanyol fa que no hi ha cap altra solució per Catalunya de totes maneres. Això s'ha fet evident aquests darrers anys. Fa un moment que és evident, però ara es fa de més en més clar, perquè, esclar, la trampa de les 17 autonomies, entre les quals 15 no serveixen de res, esclar que avui té un límit, i un límit de pressupost, i que penso que per l'estat espanyol és una equació que és quasi impossible de resoldre. Maria Costa, hi voleu posar data a aquesta independència o és massa incert, això? No, encara no faig divinació, però penso que, diguem que d'aquí 10 anys estic convençuda de que Catalunya serà independent. Independent, entre cometes, com pot ser independent un estat al dia d'avui. És a dir, que es tracta d'Europa, no es tracta de tenir un estat independent, en el sentit del segle XIX. Evidentment. Amb la independència al sud podem suposar que canviaran coses aquí al nord. Quines podrien canviar, sobretot? Hi ha moltes coses que canvien i finalment jo penso que la cosa la més difícil de canviar són les mentalitats. Doncs les mentalitats canviaran molt, penso, perquè serà un exemple de reorganització del territori que ningú no espera. Jo he estat molt xocada no, però m'ha sonat molt veure, per exemple, que l'entrada de Fitu en una mancomunitat de Catalunya del Nord, finalment la gent troba això completament normal quan són 2 departaments. Doncs vull dir que l'organització administrativa és una cosa completament secundària i la gent es pot acostumar a una altra organització sense cap problema. Doncs penso que també l'èxit econòmic de Catalunya, perquè encara que hi hagi la crisi, tampoc no cal somiar, l'economia de Catalunya del Sud és una economia forta, i doncs, jo penso que canviarà moltes coses aquí, moltes coses de cara a l'aprenentatge del català, per exemple, moltes coses també per les empreses, que potser no seran tan tímides quan hauran de passar de l'altre costat. En fi, penso que hi ha moltes coses que poden canviar. Aquest canvi de mentalitat serà, doncs, beneficiós, serà en benefici de la defensa de la llengua i la cultura aquí al nord? De la llengua, de la cultura, de l'economia i pot ser encara més de la visió de si mateix, que penso que és això que és el més deteriorat aquí i que, esclar, la gent té una imatge completament girada cap al nord. Molta gent, i doncs girar-se cap al sud també penso que serà una solució, però penso que passa per l'economia, pel Mediterrani, per més ample que no passa Catalunya tota sola. Penso que és un canvi global de centre de gravitat cap al sud. Creieu que els catalans del nord es reconeixeran més fàcilment catalans? Sí, penso que sí. Sí, penso que sí. I a nivell del panorama polític, els partits polítics s'hauran de catalanitzar, per dir-ho d'alguna manera? No, això no ho penso, no. No, això hi ha un pes de la història que fa que s'hauran de catalanitzar, depèn del que vols dir per catalanitzar, vull dir, si posar-se el català per vestir alguna cosa pot ser, però catalanitzar-se en el sentit proposar més coses transfrontereres i tocar el dogma francès de l'estat únic, penso que pot ser una mica més tard. Però ho hauran de fer un moment o altre? Jo penso que de totes maneres tornarem al Congrés de Viena un moment o un altre, perquè l'Europa, si no és la de les regions en el sentit de les identitats, no podrà existir. Jo estic convençuda de sempre, doncs això penso que els estats-nacions han provat de fer, ho han provat, ho proven encara i no funciona. Doncs al cap d'un moment la qüestió serà quina és l'unitat de construcció d'Europa. I no estic segura que la unitat de construcció siguin els estats tal com els tenim, i tampoc no estic segura de que la geografia europea tal com la tenim se podrà mantenir.
Maria Costa, la independència de Catalunya vindrà, no sé si abans o després, però serà un procés més ampli com, per exemple, el cas d'Escòcia o el País Basc o altres, no? Això és evident. A Escòcia són a 2 metres de la independència. I el que és molt interessant, per exemple, és veure que a Inglaterra ningú mai no havia parlat d'Inglaterra en el sentit proper, i ara els inglesos han volgut un Parlament, volen també un nacionalisme anglès que no existia. Doncs vull dir que tot està, per exemple, Bèlgica s'està mantenint, vull dir, quan era mort el compregaven, com deia el meu avi. Vull dir que a Bèlgica està acabat fa un moment. Doncs és un manteniment completament fictiu d'un estat que de fet no existeix. I actualment, Maria Costa, es pot dir que no hi ha pas un anticatalanisme rellevant, fort aquí al nord, i serà amb una Catalunya independent? Un anticatalanisme? És a dir, farà por la reivindicació catalana aquí al nord, amb la independència al sud? No. Sincerament penso que no. No, perquè la gent està acostumada a pensar que són dues històries diferents. Doncs no penso pas que faci por. No. Donarà ganes, però no farà por. No fer por, no, per què? Per què faria por? Perquè podria augmentar la reivindicació catalana aquí al nord. No sé si pot ser sí, però no ho veig així. No ho veig així perquè finalment quedem un ramat d'ovelles, això no cal descuidar. Que la gent que ve de fora no els hi hem sabut donar el desig de catalanitat suficient perquè es reivindiquin catalans, doncs caldria un procés aquí de... Ja caldria que la gent catalana d'aquí tingui consciència de ser catalana, que ja saps que és un procés molt complicat, ho sabem. Doncs penso que el que pot fer és donar un desig d'altra cosa que ja serà molt. Ja serà molt. I a veure també què passa amb la gent, si hi ha gent que tot d'un cop, gent d'aquí, que passa de l'altre costat per tenir la nacionalitat catalana, per exemple, que encara és un altre procés i que pot existir. Mètrica, doncs, la posició, o com ho veu Maria Costa? Maria Costa veu possible i desitjable la independència de Catalunya i veu que les mentalitats poden canviar, però lentament els propers anys, no? Seria això? Lentament, d'aquí 10 o 15 anys serà diferent i penso que la crisi finalment és una oportunitat perquè aquesta crisi mostra el límit de la tensió entre un estat sense estat com Catalunya i un estat sense nació com Espanya. I aquí és el límit. I sense la crisi potser el límit seria més lluny.